Aquest missatge ens recorda que gravarem la sessió i, com sempre i com sabeu, a la pàgina web de la Confederació crec que està ajornades i a punts, teniu tot el repositori de totes les sessions del cicle d'aquest apunts que fem mensualment. Bé, com sabeu, aquest cicle de sessions el vam iniciar l'any 2020, en un moment molt complex, però que volíem aportar en aquell moment i encara ara un espai de reflexió i de diàleg amb el sector des d'una mirada externa, fresca, innovadora, inspiradora i, per què no, també a vegades provocativa, sobre temes que ens afecten no només com a tercers sectors, també com a economia social i també com a societat. Al final el que volem oferir és un espai que durant poc més d'una hora ens tregui d'aquest trepidant dia a dia que tots tenim i que naturalment ens faci reflexionar, millorar i créixer com a sector. A nivell d'instruccions tècniques, les de sempre. Jo crec que esteu ja molt acostumats. Us demanaríem, si és possible, que a l'apartat de participants poseu el nom de l'entitat, també, us renombreu, per després, si hi ha un espai de diàleg, que no calgui ni presentar-nos pràcticament i, per tant, que pugueu renombrar-vos i que us mantingueu amb el micro tancat fins que hi hagi el torn de preguntes. Com sabeu, aquesta sessió s'estructura en una primera part d'uns 45 minuts com a màxim d'exposició del nostre convidat avui i després obrirem un torn de debat, reflexió, aportacions, el que considereu. Jo sempre dic que m'agrada que aquest espai el conceptualitzem com un espai de diàleg en família. Sabeu que avui serem una vintena de persones, hi ha altres sessions en què hem estat 80, però sempre la voluntat és que sigui un espai de diàleg obert amb les entitats del sector. Bé, avui parlarem d'un tema que ens sona, que el sentim, que cada cop el sentim més i que potser no sabem ben bé el que vol dir i sí que jo quan li plantejava al Rubén aquest tema sí que era, escolta'm Rubén, de què parlem quan parlem de transició ecosocial? Aquest és un concepte que cada cop sentim més, que està en boca de molta gent, que en el marc de l'economia social i solidària està molt present. I avui parlarem d'aquest tema de la mà d'un dels seus experts, que és el Rubén Suriñach Padilla. El Rubén ens parlarà dels esdeveniments altament probables derivats d'un costat de l'emergència climàtica i de l'altre de la crisi energètica, des d'una perspectiva que ell l'anomena de realisme ecològic. Analitzarem per què la transició ecològica no és una opció, sinó que és un fet inevitable. I veurem com es pot fer amb criteris de justícia social i democràcia econòmica per evitar que les persones vulnerabilitzades siguin les que més pateixen aquesta transició. Analitzarem possibles escenaris davant aquesta transició ecològica, des dels escenaris desitjables fins als no desitjables, i veurem com caminar cap als escenaris, evidentment, desitjables. El Rubén és economista i coordinador del projecte Futurs Impossibles, impulsat per la xarxa d'economia solidària, Coòpolis i l'Observatori del Deute en la Globalització. És llicenciat en Economia a la Universitat de Girona i en màster en Economia Ecològica i Ecologia Política a l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental de la Universitat Autònoma de Barcelona. És també autor del llibre Les economies transformadores a Barcelona, editat per l'Ajuntament i l'editorial Montaver, i és l'autor de la novel·la Tot era massa fràgil, editada per Polen Edicions, des d'on explora els diferents dilemes que hem d'afrontar davant l'emergència climàtica i la crisi energètica. La veritat que em fa personalment especial il·lusió que el Rubén estigui avui aquí amb nosaltres. Amb el Rubén compartim, com a representant i com a membre de l'equip de la XES, de la xarxa d'economia solidària, compartim des de fa anys l'espai de l'AESCAT, l'Associació Economia Social Catalunya, que vam crear conjuntament amb els companys del cooperativisme, de l'economia solidària, del mutualisme i del tercer sector, l'Associació Economia Social Catalunya, i per tant em fa moltíssima il·lusió tenir-lo aquí i que avui ens pugui explicar i explorar tot aquest tema. Per tant, Rubén, mil gràcies per acceptar la invitació i endavant, tens la paraula.
Gràcies. Gràcies a tu i a la Confederació. A mi també fa bastanta il·lusió, la veritat, perquè també són anys compartint aquesta feina, diguem, de coneixença mútua dins de les famílies de l'economia social i solidària. I res, haig de dir que el tema de la transició ecosocial, la transició ecològica, és un tema que inclús dins de la pròpia XES, de la xarxa d'economia solidària, que sovint som els que potser ens donem més espai per pensar en estratègies polítiques de canvi de model econòmic dins de l'àmbit de l'economia social i solidària. El tema del vector ecològic és un vector que històricament tampoc era gaire central. De fet, jo a nivell personal, jo vinc del món ambiental, vaig estudiar aquest màster d'economia ecològica, vinc de l'activisme ecologista i quan em vaig entrar a l'àmbit de l'economia solidària vaig notar que hi havia com una mena de dissonància, de dir, ostres, s'està parlant d'un altre model econòmic, però el tema de l'ecologia no té un paper central, no? Però, amb els anys, aquesta agenda, diguem, de transició social s'ha anat obrint pas dins de la pròpia XES i de l'economia solidària i, avui us parlaré amb aquest barret des de la XES i en base al projecte Futurs Impossibles. Compartiré la presentació que tinc i, espero que no sigui molt dur o molt pesat, 45 minuts seguits, i segurament en algun moment, tot i que he intentat anar a alguns elements bàsics, hi haurà un nivell de complexitat, un cert nivell de complexitat, i a més també hi haurà alguns temes que potser emocionalment també poden ser impactants. Llavors, d'això en podem parlar també després. A veure... Mentre el Rubén comparteix pantalla, dir-vos que us farem arribar la presentació que ara projecta. Mira, ja ho tenim aquí. Doncs, bàsicament, el que deia la Laia, transició, o sigui, tenim aquest concepte, en realitat en tenim dos. Es parla de transició ecològica i es parla de transició ecosocial. Perquè ens fem una idea, hi ha un ministeri, el Ministeri de Transició Ecològica del Govern de l'Estat. A nivell europeu també es parla molt de transició ecològica, també es fa servir el terme transició energètica, tot i que és un concepte una mica més reduït, el de transició energètica. Llavors, jo vull fer un repàs de què ens referim quan parlem de transició ecològica i el que comentava la Laia, què és, quins possibles escenaris de futur abordem i quines són els ancoratges per a una transició ecològica que sigui justa i democràtica. Llavors, a veure si passa la diapositiva. Clar, si parlar de transició ecosocial o de transició ecològica, en realitat el primer que ens hem de mirar és a què dona resposta, i llavors dona resposta a una crisi, que és una crisi ecosocial. Jo, diguem, a l'hora de parlar, d'anar manejant aquests termes d'ecològica o ecosocial, nosaltres preferim fer servir el terme ecosocial perquè el que li passa al planeta no està dissociat del que ens passi a nosaltres com a societat o com a civilització. Per tant, no estem parlant que s'hagi de fer una transició ecològica, sinó una transició ecosocial, ecològica i social, perquè ens afectarà a totes. Aquestes imatges, suposo que ja deduïu a què fan referència. Fan referència a l'emergència climàtica, que és com un dels grans elements que ens porta a pensar en què vivim en un moment de crisi ecosocial, perquè l'emergència climàtica és una realitat que ha vingut per quedar-se, que té una expressió, diguem, a casa nostra, amb aquestes imatges del pantà de Sau, però també té una expressió a nivell global. I aquestes imatges són imatges de refugiats o de migrants climàtics que els seus entorns naturals s'han tornat inevitables i han de marxar a altres llocs. I això emfatitza, diguem, la dimensió social d'aquesta crisi climàtica.
jo no entraré en temes no entraré tant en l'evidència científica perquè, d'alguna manera, per mi aquesta pantalla ja està passada en el terme de l'emergència climàtica. O sigui, fa 2 setmanes l'IPCC, el Panell Intergovernamental de Canvi Climàtic de les Nacions Unides, afirmava això. Això són afirmacions textuals de l'últim informe que ja afecta tot el planeta, el canvi climàtic, que s'està accelerant i intensificant, que és pitjor del que s'esperava, que és profundament injust, i una mica això que us deia de la dimensió de justícia global, que les persones que menys responsabilitat tenen en la crisi climàtica són les que més l'estan patint, especialment des del sud global, però també en els països del nord, que al final les persones amb menys recursos són les que menys han contribuït a generar emissions de CO2. Per això parlem també molt del concepte de justícia climàtica, quan parlem de la dimensió aquesta, diguem, social del canvi climàtic. I que el pitjor encara està per venir, que si amb les polítiques actuals, si no canvien dràsticament, que els riscos o el perill d'augment de temperatura mitja és bastant alt. Això, si ho aterrem a casa nostra, observem el que ens està passant ara mateix en ple mes de març i la sequera que tenim. Crec que per això jo deia que ara no em centraré en l'evidència científica perquè és que és tan palpable. Si fa 10 anys o 15, quan parlàvem de canvi climàtic, encara es podia qüestionar des d'aquesta mirada negacionista de que això és una mandanga dels ecologistes, ara és que és irrebatible. I llavors el que ens hem de començar a plantejar és que hem d'aturar dràsticament l'augment de la temperatura i, a més hem de començar a pensar en l'adaptació de manera seriosa, amb la sequera, amb les onades de calor, les zones de fred, els esdeveniments climàtics que poden arribar, la pèrdua de fertilitat dels sòls que això genera i l'augment de la desertització, perquè la falta de precipitació fa que els sòls perdin molta humitat i que inclús el bosc mediterrani no pugui sobreviure i s'acabi convertint acabem tenint boscos de matolls, de matorrals. El tema de les migracions, que no només seran, diguem, del sud global al nord global, sinó també internes, perquè hi haurà zones de la península que es convertiran en inevitables i zones mateixes de Catalunya que seran molt difícils de viure. Llavors hi ha una dimensió de salut pública, de les malalties lligades a la contaminació i als efectes del canvi climàtic i malalties de segona derivada, com poden ser les espècies invasores, nous virus que s'alliberen perquè es descongelen capes de permafrost que estaven congelades des de feia segles. Hi ha una dimensió també de salut pública molt important i el tema dels nivells del mar o la pèrdua de glaceres, que també és un canvi bastant dràstic en els nostres paisatges. Llavors, d'alguna manera, un dels grans elements de la crisi ecosocial és l'emergència climàtica. I llavors hi ha un altre que jo crec que s'hi ha d'associar sense dubte i que l'hem de tenir molt present, que és la crisi energètica. Aquí poso una imatge del Nord Stream, que és aquest gasoducte que misteriosament va volar pels aires, per les aigües fa uns mesos, que era el que subministrava gas rus a Alemanya. I, d'alguna manera, la guerra d'Ucraïna ha catalitzat una crisi energètica que en realitat ja estava gestant-se, que té a veure amb l'esgotament dels combustibles fòssils. O sigui, també hi ha un element bastant irreversible, que és l'esgotament del petroli, del gas natural i del carbó com a fonts energètiques d'alta concentració. No hi ha cap font energètica al món capaç de substituir la potència calòrica energètica dels combustibles fòssils i aquests s'estan acabant. Llavors, això és un altre gran factor, que és la irreversibilitat de l'esgotament dels combustibles fòssils i també dels recursos finits, que poden ser els altres metalls o minerals que també s'estan plantejant com per a
per aquesta transició ecològica que ens estan intentant fer creure que pot ser a través de l'electrificació massiva, del cotxe elèctric, de la digitalització, etcètera. El que passa que el pes ecològic que té aquesta electrificació de la societat és molt gran i al final deixes de dependre dels combustibles fòssils però passes a dependre del liti o del coltan o dels materials preciosos de països del sud global. De fet, aquesta primera imatge és una pancarta de les comunitats bolivianes a les que els estan... No, xilenes a les que els estan, diguem, s'estan fent mines d'explotació de liti en els grans salars de Xile. El liti és com la peça fonamental de les bateries i llavors el que fan és també treure'ls l'aigua en aquestes comunitats perquè els països del nord puguem tenir cotxes elèctrics. Llavors, jo crec que aquest és un segon gran ancoratge que potser el tenim menys present, però que és que també passarà. O sigui, la reducció en la disponibilitat d'energia serà un fet i això ens obligarà a canviar, a remodelar la manera en què organitzem la nostra societat, la nostra economia, les nostres formes de vida. Això implica un procés de relocalització del flux de persones i mercaderies, per tant, una reducció del comerç internacional, que si és paulatina pot estar bé, perquè si nosaltres anem adaptant el nostre teixit productiu en aquest canvi, doncs pot ser un procés que generi llocs de treball i que sigui positiu, però també pot ser traumàtic. Pot ser que aquesta crisi energètica vingui de cop o vingui sense planificació, que és el que té més pinta ara, i que hi hagi talls de subministrament en les cadenes globals de mercaderies, puguin haver-hi talls també en el proveïment de subministraments bàsics, com l'electricitat, els aliments, derivat d'una mica d'aquestes turbulències per la crisi energètica global. Llavors, això també és una cosa que ja ho veiem, ja ho apunta. Vull dir, just al post-Covid ja van haver-hi uns problemes molt greus de subministrament de les cadenes globals de distribució. La indústria automobilística té problemes per subministrar-se de xips, perquè els xips es fan amb metalls i amb minerals que són limitats i que altres països productors, grans països productors com Xina els estan acaparant. Llavors, aquest és un altre element que jo crec que, sumat a l'emergència climàtica, l'hem de tenir com aquí. És el segon gran pilar del que podem dir crisi i que ens empenyarà a un procés de relocalització i de canvi en els processos productius, en la mobilitat, en la manera en què organitzem les ciutats, la relació amb el món rural, etc. Sí? Llavors, aquests dos grans elements, tot i que n'hi ha d'altres que tenen a veure amb la crisi ecosocial, vull dir que hi ha derivades del canvi climàtic com són la pèrdua de biodiversitat, que és l'extinció d'espècies, animals, plantes, etcètera, que és un gran drama també associat a la crisi ecològica. Però jo, per simplificar, diria que l'emergència climàtica i la crisi energètica ens posen sobre la taula que la transició ecològica no és una opció, sinó que és un procés inevitable. O sigui, hem de transitar un decreixement en els ritmes de producció i consum i ho hem de fer intentant construir societats al màxim de resilients i localitzades possibles. És a dir, al màxim de preparades per fer front als problemes que es derivin de l'emergència climàtica, com també aquestes turbulències que puguin venir de la crisi energètica, de l'augment dels preus dels combustibles, de l'augment del preu de l'electricitat, de l'augment del preu del gas, que farà que coses que fins ara eren normals o teníem normalitzades no les puguem tenir. Amb l'aigua és segurament el que ens passarà ara mateix. Si no plou molt és el que ens passarà, les restriccions d'aigua. És un exemple molt clar que haurem de començar a pensar en nivells bàsics d'aigua de subministrament en uns mínims i en uns màxims, en sostres màxims de consum d'aigua i en nivells bàsics vitals. Llavors, això és possible que hagi de passar en altres tipus de subministraments. I llavors aquí la pregunta que ens fem, jo ja entro més a la dimensió més de transició ecosocial, és
quina transició ecològica durem a terme. És a dir, aquest procés es donarà a terme, aquest trànsit cap a unes economies més resilients, més localitzades i menys dependents de combustibles fòssils. El tema és com ho fem minimitzant el sofriment de les persones i les espècies amb qui convivim. És a dir, com ho fem perquè sigui el menys traumàtic i injust possible. Llavors, aquí, aquests són els 3 reptes globals que, en aquest cas, com a XES, com a xarxa d'economia solidària, ens hem marcat en el pla estratègic que hem fet pels propers 4 anys, que d'alguna manera ens emmarquen la pregunta de quina transició ecològica, quina transició ecosocial volem. Doncs volem, d'una banda, impedir el col·lapse, és a dir, no volem que aquesta transició sigui a base de talls dràstics de subministraments, que la gent no pugui disposar de determinats béns i serveis. Per tant, volem impedir el col·lapse de la societat derivat d'aquesta crisi ecològica i volem fer-ho erradicant la pobresa i reduint les desigualtats i frenant l'ascens del feixisme i de l'autoritarisme, és a dir, frenant les respostes que puguin venir des de visions més d'extrema dreta, que ara veureu, ara explorarem alguns d'aquests escenaris que busquin, diguem, abordar aquesta reducció en la disponibilitat de recursos excloent gent del nostre sistema, de la nostra societat. I sota, diguem, són 3 grans reptes globals sota una premissa bàsica, que és aquest realisme ecològic. No és una opció aquesta transició, sinó que és inevitable. Llavors, aquí entra una mica la part dels escenaris de futur. Després jo diré, ja us explicaré quines són les propostes que fem, farem un esbós de quines són les propostes, però una de les coses que estem fent per explorar, per veure i per construir col·lectivament quins són els possibles escenaris als que ens enfrontem i catalitzar l'acció avui, és a dir, que nosaltres intentem visualitzar com serà Catalunya el 2040 o com serà la nostra comarca, com serà la nostra ciutat, i fem una mica el recorregut invers des del 2040 cap aquí per entendre què hem de fer avui per caminar cap als escenaris que volem i evitar els que no volem. És una eina que, o sigui, això ho estem fent des del projecte Futurs Impossibles a través d'una eina que en diem tallers de construcció participativa d'escenaris de futur. Llavors també una mica amb la sensació de que jo no ho sé vosaltres, però quan us diuen, o sigui, si penseu en quin futur us imagineu, el 2040, si feu l'exercici un moment, com serà el vostre poble, el vostre barri, la vostra ciutat el 2040, en quin context viuran els vostres fills i filles. No sé si us en va més la imaginació cap a la imatge de baix a la dreta o si us en va més cap a la imatge de dalt a l'esquerra. Diguem que jo crec que tenim una mica la imaginació i la creativitat política colonitzada per el pensament distòpic. I això és fruit d'un procés cultural que hem fet, que com que hi ha tants indicis negatius sobre el nostre futur, la indústria cultural, les sèries, la literatura, està generant moltíssima ficció des de visions distòpiques i que al final el que ens estan fent és limitar-nos molt la nostra creativitat política per imaginar altres futurs possibles. Llavors, d'alguna manera, el que nosaltres volem fer amb aquest exercici és despertar també aquesta imaginació. No per construir visions naïfs o innocents sobre el futur que abordarem, sinó per poder explorar tota la diversitat d'opcions que tenim a davant i veure què hem de fer avui per transformar la societat actual per caminar cap als escenaris que volem. Llavors, d'alguna manera, per això, per fer aquest exercici, nosaltres hem construït 4 escenaris, que són aquests que veieu aquí, que són palabrejos una mica... Alguns fan una mica de por, com l'ecofeixisme, d'altres són difícils d'entendre, com això del Green New Deal, però intentaré explicar-vos-ho com
molt esquemàticament. O sigui, aquests són 4 escenaris que nosaltres hem construït juntament amb 2 cooperatives de Madrid, Garua, que és la cooperativa on hi ha la Yayo Herrero, que no sé si la coneixereu, i la cooperativa Altequio. Llavors, aquests 4 escenaris són 4 visions de com serà l'Estat o el context europeu el 2040, que ens serveixen per això, per fer l'exercici de veure com cada un d'aquests escenaris es traslladarà en un territori, en un sector determinat, al 2040. O sigui, al final l'exercici aquest que fem de construcció d'escenaris de futur és adaptar aquests escenaris generals que hem construït amb Garua i amb Altequio al context català o al context comarcal, al context de barri, etc. Llavors, els 2 de dalt són 2 escenaris desitjables i els 2 de baix són 2 escenaris no desitjables. El que els defineix, si veieu els eixos, el que defineix que siguin desitjables o no desitjables és si el que ha construït aquests escenaris, el motor de l'economia, del model econòmic, ha estat la primacia del bé comú i dels interessos populars, o si ha estat la primacia del mercat i dels interessos de les elits. O sigui, això bàsicament és el que determina si ens n'anem cap a uns escenaris desitjables o uns escenaris no desitjables. És el que diferencia els 2 de dalt dels 2 de baix. I l'eix horitzontal té a veure més amb quin és el grau de conflictivitat social que haurem de fer front, diguem, per caminar o que ens portarà cap a un escenari cap a un altre. És a dir, els 2 escenaris de l'esquerra són escenaris que en podem dir de continuïtat institucional, que vol dir que d'alguna manera des del lideratge en el canvi, en aquesta transició ecosocial, el tenen les institucions, juntament amb el sector privat, per dir-ho així, i els 2 de la dreta són escenaris molt més França els últims 10 dies, perquè ens entenguem. Són escenaris d'alta conflictivitat social, de conflicte i de trencament institucional. En el cas de l'ecofeixisme, aquest trencament institucional té més a veure amb una regressió democràtica, és a dir, en un context de reducció de la disponibilitat de recursos, d'agreujament de l'emergència climàtica, qui capitalitza el malestar generat per aquests problemes socials derivats de la crisi ecològica és la dreta, l'extrema dreta, i es fa una transició basada en l'exclusió. En l'exclusió i en la discriminació i amb l'exèrcit i la judicatura com a elements centrals per determinar què s'ha de fer. I en el cas del decreixement, per dir-ho així, seria un escenari en el que d'aquest conflicte social es creen noves institucions polítiques, es dona una regeneració democràtica que fa que la societat civil sigui qui emprengui el lideratge dels canvis. Ara, si de cas, us els explico una mica més, però perquè ens entenguem, aquests són els 4 escenaris sobre els que treballem. Llavors, aquí veieu una portada del 2040 de l'escenari ecofeixista, que en realitat aquesta portada és fruit dels tallers d'escenaris que fem, perquè el que demanem és això, és que la gent s'imagini com serà, en aquest cas, Catalunya el 2040 sota un escenari ecofeixista i llavors l'exercici acaba fent una portada de diari. Aquí és el que us deia, no? L'ecofeixisme és el pitjor de tots els escenaris que ens podem imaginar. Crec que la portada de la veritat parla en si mateix. Parlem de
santuaris ecològics, que serien com espais reservats per a les elits, una tanca, en comptes de ser la tanca de Melilla, parlem de la tanca de Pedralbes, perquè serien tancaments interiors, xarxa clandestina d'escoles bressol. Bé, aquest és el pitjor escenari i és un dels més durs. Llavors, el Green New Deal corporatiu seria un escenari bastant de continuïtat amb alguns elements del moment actual. És a dir, un escenari en el que la transició ecològica es planteja des de la consigna que el creixement, o sigui, el creixement econòmic i la transició ecològica són perfectament compatibles i la transició ecològica s'ha de guiar per les oportunitats de mercat i els mercats seran els que guiaran d'alguna manera aquesta transició. Llavors, aquest moment dic que és bastant similar al que és un escenari bastant de continuïtat respecte al moment actual perquè el Pacte Verd Europeu, que és una mica el marc que tenim nosaltres ara mateix per definir totes les polítiques públiques de transició ecològica, s'està situant bastant en aquest escenari d'electrificació massiva, cotxe elèctric, digitalització, fer-ho de la mà de les grans corporacions, però la dimensió redistributiva d'aquesta transició és molt tènue, quasi no existeix. Llavors, al final, aquest escenari el que ens porta és a una segregació social molt forta, també a una elitització de l'ecològic i seguint algunes de les tendències socials actuals, l'adormiment social, la incapacitat per fer front a tot això que ens passa, que d'alguna manera l'últim titular d'aquesta portada ve a reflectir aquesta situació. Llavors, clar, aquells són els dos positius. Qui participa en aquests dos escenaris, submergir-se en aquests dos escenaris és difícil des d'un punt de vista emocional i després tenim els altres dos, que són els positius. El Green New Deal transformador és el que parteix d'una renovació institucional i que, per tant, el lideratge s'entoma des de les polítiques públiques i des de les institucions i es poden implementar planificacions de llarg abast, sistemes de cobertura social per permetre aquesta transició, com la renda bàsica universal, un canvi dràstic en els sistemes de mobilitat i en l'urbanisme, com s'expressa en aquesta carretera, aquesta bicicarretera de Vic a Manlleu, una reruralització de la societat planificada, on la gent torna al camp, hi ha més dedicació a la producció d'aliments. Llavors, aquest és l'escenari d'alguna manera de continuïtat institucional i segurament, des d'alguns punts de vista, és el més desitjable de tots. I el del decreixement és un escenari més de trencament respecte als marcs institucionals actuals i es creen noves institucions, guanya pes el localisme a l'hora de prendre decisions, per tant hi ha una descentralització, no hi ha tant un lideratge des de les institucions, sinó un lideratge des de la societat autoorganitzada. Seria un escenari més, si voleu, revolucionari. Si l'altre és el reformista, aquest és un escenari més revolucionari. Llavors, explorades aquestes ficcions especulatives, dir-vos que aquests escenaris no passarà cap d'aquests escenaris, sinó que serà una barreja de tots ells, en diferents territoris, moments temporals. Llavors, d'alguna manera, aquests 4 escenaris ens serveixen per pensar què és el que podem haver d'afrontar, què és el que podem desitjar, per el que us deia, per intentar anticipar-nos i activar-nos avui per caminar cap a allò que volem. Vull dir que això jo crec que ha de quedar clar, que aquests 4 escenaris són ficcions que hem construït per treballar i que la realitat segurament sempre ens portarà a un escenari mixta, on algunes tendències seran molt més d'un escenari, algunes més d'un altre, i segurament on hi haurà tendències contradictòries, com el que passa avui, bàsicament. Llavors, el que ens interessa d'aquests escenaris és veure què pot passar en els propers 5 anys, que és el que en diem els principals disruptors. Espera, quanta estona em queda? Perquè crec que vaig molt a poc a poc.
Laia? Rubén, et queden, bueno, pots dedicar-hi encara, si vols, 10 minuts més. Vale. Llavors vaig ràpid als disruptors, que bàsicament els factors sociopolítics no desitjables, el que pot passar avui, o sigui, el que pot passar avui en els propers 5 anys que no volem que passi o que hem de confrontar, amb tots els tallers que hem fet hem identificat que són aquests, perquè això ve dels tallers. Llavors, el reforç del poder corporatiu, amb l'impuls de macroprojectes com el Hard Rock o els Jocs Olímpics d'hivern, l'elitització de l'accés a recursos i les privatitzacions, l'adormiment social i l'individualisme, la repressió, la centralitat mediàtica de l'extrema dreta o l'enduriment de les fronteres. Aquests són com els principals factors a evitar o a combatre des d'avui per evitar els escenaris no desitjables. I els factors desitjables, els hem resumit en aquests 4. El reforç de l'autoorganització popular, que en realitat s'expressa de moltes maneres, l'augment de la mobilització i del conflicte social, la renovació de la política institucional i guanyar el relat i l'hegemonia cultural, generar hegemonia cultural. És a dir, generar un nou sentit comú que ens faci integrar com a societats que l'ecologia ha de ser central, en la nostra forma de vida i no un accessori. Aquí el que veieu són cites literals dels tallers que fem. Vull dir que quan la gent parla de reforç de l'autoorganització popular, parla sobretot de construir alternatives econòmiques, i aquí l'economia social i solidària, amb totes les seves famílies, té un paper central, perquè d'alguna manera som les llavors del futur, on estem generant circuits i pràctiques econòmiques que integren la dimensió social, la dimensió ambiental, que són democràtiques i que per tant són elements centrals per a aquesta transició, i també el reforç del teixit comunitari. O sigui, quan parlem d'aquesta autoorganització ho expressem sobretot en aquests termes. Alternatives econòmiques i reforç del govern, del teixit i la governança comunitària, en aquest segon cas també per trencar l'aïllament social i construir d'alguna manera veïnats o comunitats més fortes per fer front al que ens vingui i per evitar l'entrada dels discursos de l'extrema dreta també a les comunitats més debilitades. L'augment de la mobilització i del conflicte social és un dels altres factors, desitjables. Potser a algú li xoca que hagi d'augmentar el conflicte social, però segurament des de la pau social serà molt difícil fer tots aquests canvis. Vull dir que si a França... O sigui, el que està passant a França, per exemple, segurament és necessari perquè no els augmentin les pensions i perquè no se'ls privatitzi grans masses d'aigua. Llavors, el conflicte social, un cert grau de conflicte social és necessari per poder impulsar aquests canvis. La renovació de la política institucional, tot això també són coses que surten en els tallers, es guanyen noves candidatures, guanyen eleccions el 2027, o durant els anys de govern de l'extrema dreta es crea un front comú de partits de l'oposició que guanyen el relat i guanyen les eleccions el 2027, i llavors, si guanyen les eleccions, ja venen canvis en cascada de noves polítiques públiques, etc. I l'últim té a veure amb això, amb el relat, amb com comuniquem, com traslladem aquesta emergència, aquesta situació d'urgència, ho fem arribar a tothom, a la ciutadania, i que la ciutadania s'enganxi en aquest relat o en aquesta urgència. I aquí es parla molt del món del treball, de tot el paper que poden jugar els sindicats i tota la gent. O sigui, és central que el món del treball vagi de la mà d'aquest canvi, perquè al final hi haurà canvis molt grans en l'estructura productiva, hi haurà grans bosses d'atur i llavors s'ha d'evitar la confrontació entre ecologia versus llocs de treball. Llavors, si féssim, jo crec que aquest és un dels elements centrals del relat i de convèncer.
Vull dir que aquesta transició ecosocial pot portar molts llocs de feina, però també portarà molts canvis i s'ha de reduir la indústria automobilística, la indústria turística i s'han de reciclar els llocs de treball cap a altres sectors. Llavors, jo crec que aquest tema del relat, tant en el món del treball, en el món educatiu, per exemple, amb les noves generacions, és un públic clau també en el que s'ha de treballar, perquè són les noves generacions són les que han de néixer, les que han de créixer d'alguna manera ja interioritzant aquesta nova situació. Nosaltres d'alguna manera hem viscut el canvi, el trencament, però les noves generacions han de créixer interioritzant que és que els límits del planeta són allà i han de construir societats adaptades a això. Llavors, d'alguna manera, aquí el que us he dit fins ara, i em falta coses per dir, però després en el debat ja aniran sortint, és aquesta inevitabilitat de la transició ecosocial, els escenaris que estem fent, que hem definit per posar en marxa la creativitat col·lectiva i l'acció política. També quins són els principals factors que podem haver de fer front o que hem de potenciar en els propers 5 anys a nivell, diguem, per evitar lo no desitjable i per caminar cap a lo desitjable. I llavors, clar, hi ha la pregunta de què ens referim, què vol dir transició ecològica justa i democràtica. Bàsicament nosaltres l'entenem com això, com un procés d'adaptació que hem de fer perquè totes les persones puguem viure dignament i mantinguem el planeta habitable, al mateix temps que minimitzem i abordem les conseqüències de l'escalfament global i regenerem els ecosistemes, i diem que ha de ser justa perquè hem de garantir que l'impacte d'aquesta adaptació no l'assumeixin els que menys responsabilitat tenen, i democràtica perquè el lideratge ha d'estar en la societat civil, tant en els moviments socials i a les entitats socials en l'àmbit comunitari, com en l'economia social i solidària en l'àmbit econòmic. Llavors, jo no m'extendré perquè això ja seria molta teca, però a la XES hem fet unes propostes que són les que estan a la base d'aquesta campanya del relat, que en diem això, les propostes per la democratització econòmica i la transició ecosocial. És un document molt extens, al final és un programa polític de les coses que són necessàries, s'haurien d'implementar per dur a terme aquesta transició justa i democràtica, que aquí a la presentació ho veureu resumit en 4 blocs, en els canvis econòmics que s'han de fer, en els canvis socials i comunitaris, en els canvis culturals i els canvis ecològics o infraestructurals. I llavors només mencionar que d'alguna manera tota aquesta preocupació i aquest marc de treball de la transició ecosocial des de la XES l'estem impulsant des del projecte Futurs Impossibles. O sigui, la manera que tenim nosaltres per impulsar el debat públic i el canvi social cap a aquesta transició justa i democràtica és el projecte Futurs Impossibles, que per una banda té això que us he explicat dels tallers d'escenaris de futur, que n'hem fet una dotzena per tot Catalunya des del setembre i que està sent una eina bastant útil per activar la gent al voltant d'aquesta urgència. Tenim d'alguna manera la web futursimpossibles.org, on hi ha tot el material que anem generant i tota la documentació que pot ser d'interès per anar-se informant sobre la transició ecosocial i sobretot també el paper de l'economia social i solidària en la mateixa. I llavors, la fita més rellevant va ser el Fòrum per la Transició Ecosocial que vam celebrar fa un mes, el 24-25 de febrer, a Barcelona, que va ser una trobada de país per definir una estratègia compartida entre moviments, entitats socials, col·lectius, per impulsar aquesta transició ecosocial. D'alguna manera ha estat l'espai estratègic on veure com ens organitzem per impulsar tot això a Catalunya. D'alguna manera per potenciar tot allò que us deia, tots aquells aspectes desitjables, com ens organitzem per
per potenciar-los. Aquest fòrum el vam impulsar, o sigui, la campanya aquesta, el projecte el vam impulsar inicialment entre la Chess, Coopolis, que és l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, i l'Observatori del Deute en la Globalització, però a mesura que anava creixent el fòrum, perquè ha estat un procés obert a molts col·lectius, però al final les impulsores hem set totes aquestes que hi ha aquí, que hi ha la xarxa per la sobirania energètica, Ecologistes en Acció, la xarxa per la justícia climàtica. Hi ha diversitat de moviments, sobretot del món de la justícia global, de la justícia climàtica i de l'economia social i solidària. I 110 col·lectius i entitats adherides en tot aquest procés del fòrum. Llavors, jo acabo només dient el que vam fer en aquest fòrum i que això tindrà continuïtat. El 24 de febrer al matí vam fer un taller d'escenaris de futur que precisament ens preguntàvem quin paper ha de tenir l'economia social i solidària el 2040. I aquí van participar un centenar, vam fer un taller per 100 persones de l'ecosistema de l'economia social i solidària catalana. Hi havia gent d'ateneus cooperatius, gent de comunalitats urbanes, hi havia tercer sector, hi havia economies comunitàries, hi havia una mica de tot. I llavors aquí n'ha sortit com un mapa de línies estratègiques i accions i també aquesta cosa de situar-nos a totes en el marc mental d'aquesta transició social. Llavors, una de les coses que tindrà, una de les línies de continuïtat de tota aquesta feina és traslladar aquests resultats a les diferents famílies de l'economia social i solidària i també anar extenent d'alguna manera aquesta pràctica d'aquests escenaris de futur també a les diferents famílies. Vull dir que jo aquí us llanço un fil a la Confe i al món del tercer sector per si voleu seguir aprofundint en aquesta temàtica. El divendres al vespre va ser una part més de debat i festiu a les cotxeres de Sants. I llavors el dissabte, el que us deia, el dissabte era un espai més centrat en més diversitat d'actors, no només l'economia social i solidària. Ens vam reunir unes 250 persones a la UB, allà a la plaça Universitat, i bàsicament vam treballar en aquests 5 eixos, que al final són tots els factors aquests que hem de potenciar per canviar el rumb, diguem, de les polítiques públiques i de la societat a Catalunya per aquesta transició justa i democràtica. I aquests resultats també la idea és anar-los traslladant als diferents actors socials i polítics de Catalunya. Llavors jo ja ho deixo aquí, tinc més teca, però si voleu veure els resultats del fòrum podeu entrar a la web, futursimpossibles.org fòrum, hi ha un videoresum, hi ha un podcast que va recollir les ponències que es van fer durant tot el dia, allà podeu trobar molta informació. I ja està, i acabo amb aquest resum de titulars per encarregar-nos una mica les preguntes, el debat, els dubtes que us hagin sorgit. Gràcies, Rubén. Mil gràcies, de debò. Espero que l'exposició no hagi generat això que ara se li diu ecoansietat. En tot cas, si n'ha generat que sigui... Sí, però que sigui un motor de canvi i que no provoqui bloqueig, que a vegades aquesta ecoansietat també ens desorienta una mica, però molt interessant. A mi em sorgia que aquesta metodologia d'escenaris de futur és molt, molt interessant, trobo. O sigui, aquí l'hem vist, no? O sigui, aplicada al tema de transició ecosocial, però com a metodologia i pensar escenaris, crec que és molt, molt interessant com a metodologia pròpiament dita. Qui s'anima a trencar una mica el gel? És un gran tema aquest, un gran tema que crec que com a tercer sector evidentment està allà, però no és un tema central del nostre dia a dia, però és evidentment un element de context, un element que jo crec que aquí cal veure també com s'hi pot contribuir a anar cap als escenaris desitjables des del sector, des de les organitzacions,
I mentre algú s'anima a trencar el gel, jo també preguntar-te, Rubén, què hauria de fer una entitat social de les nostres per involucrar-se en el projecte Futurs Impossibles? És a dir, simplement és informar-se de les sessions que es puguin fer. Entenc aquests tallers els feu a demanda de diferents col·lectius, és a dir, una federació nostra podria demanar-vos fer un taller en aquesta línia, o nosaltres mateixos com a confederació o altres entitats representatives? Sí. Només deixem fer un apunt de l'econsietat, que jo crec que és central la dimensió emocional, no tapar-la i sobretot compartir-la. O sigui, una de les coses que desmobilitza és el tema de la negació. És a dir, jo davant d'això és massa per mi i jo ho aparto. Llavors, jo crec que és important generar espais on compartir aquesta inquietud i aquesta econsietat. I vull dir que si algú la necessita compartir també ara, jo crec que és un espai benvolgut per fer-ho. En els tallers passa i donem l'espai perquè també, si algú té aquesta necessitat, ho faci. Perquè és que és una realitat molt difícil. Llavors, jo crec que la resposta davant d'això és l'activació política i com sentir que formes part de la solució. Llavors, jo crec que el tercer sector és un actor clau, perquè quan parlàvem de la dimensió social d'aquesta transició, o sigui, de la desprotecció que pot generar o de les situacions de vulnerabilitat que pot agreujar, clar, és que són nous elements que heu de sumar al vostre radar de quines situacions es poden agreujar i poden posar en estrès la vostra feina, la vostra tasca, derivat d'això. I llavors quines peticions polítiques o quines responsabilitats s'han d'exigir les administracions perquè aquesta feina no salti pels aires. Sí? Vull dir que jo crec que és interessant. I la manera d'implicar-se, o sigui, nosaltres estem, d'alguna manera els tallers els obrim a qui vulgui. Vull dir, ens han demanat fundacions de partits polítics, ens han demanat cooperatives de consum en un territori molt determinat, les hem fet a nivell territorial, però també es poden fer a nivell sectorial, perquè al final tu el que fas és definir per fer aquests escenaris de futur, tu defineixes uns temes sobre els que vols fer la prospecció. És a dir, tu decideixes si vols fer l'escenari del 2040 analitzant l'evolució del teixit comunitari, l'evolució del teixit productiu i l'evolució de les cures. O sigui, tu defineixes uns temes sobre els que vols enfocar la reflexió i sobre els que després definiràs les estratègies i les accions. Per tant, aquí hi ha capacitat d'adaptació per veure com fer-ho. I nosaltres tenim un conjunt de facilitadores. Nosaltres hem format a 25 facilitadores de tot Catalunya, però ara ja n'hi ha més, que són amb les que anem fent els tallers. Són facilitadores que són d'entitats sòcies de la XES i que van facilitant tallers i ens els anem distribuint. Llavors, ho pot fer qui vulgui, ens ho podeu demanar i després a nivell més... Després hi ha l'estratègia de ciutat de Barcelona, que és un àmbit també on ens trobem com a XES i com a confederació, que també la idea és fer un treball específic amb tots els actors que aquest any, amb tots els actors de l'estratègia de ciutat, que potser no tenen tan integrat aquest tema, doncs anar fent una feina d'integrar-ho. I al final els tallers és una eina per fer-ho. Perfecte, gràcies Rubén. Mira, tenim l'Elisenda. Gràcies, Elisenda, per trencar el gel. Ja, merci, Laia. A veure, diferents coses que em venen al cap, per una banda, sí, realment són escenaris que generen certa ansietat, i des del punt de vista social, que és en el que nosaltres treballem, generen certa ansietat perquè el que jo m'imagino d'aquest futur és que en paral·lel, diguéssim, a que es poden generar totes aquestes
circumstàncies provocades per la crisi climàtica i energètica empitjoren tot l'escenari de crisi social amb el qual nosaltres treballem. I, per tant, és a dir, això també em provoca molta ansietat, És a dir, per tant, això com a comentari. A mi una de les qüestions que m'agrada és el que puguem anar de la mà, perquè normalment la mirada ecològica i la mirada social eren dues lluites que succeïen en paral·lel, però que difícilment ens miràvem, i penso que aquí encara tenim molt de camí per recórrer, però que penso que és molt interessant que puguem fer aquest canvi de paradigma social des d'aquesta perspectiva ecosocial. Jo aquí potser hi afegiria la tercera revolució, diguéssim, que hem de fer, que és la feminista, i poder parlar d'aquests tres vectors que junts hem de poder accelerar un canvi social global. Això per una banda. L'altra qüestió que us volia preguntar és això s'està treballant molt des de l'àmbit de la CHES, però com podem, diguéssim, pujar-ho a l'àmbit del quart nivell en el que la Laia abans feia referència? És a dir, com des d'aquest treball que vosaltres ja heu fet, ja heu començat a transaccionar, a impulsar aquest canvi, com ens podeu ajudar a la resta d'agents que estem i que segurament aglutinem aquestes mirades, com podem col·laborar més i imaginar-nos escenaris més col·laboratius per, entre totes, poder donar més impuls a tota aquesta transició. I l'altra qüestió que se m'acudia és una qüestió que jo plantejo a vegades, que és, per mi, ja tu apuntaves en un dels factors no desitjables, la elitització de l'accés a recursos, totalment d'acord, i les privatitzacions. I llavors aquí estem parlant de privatitzacions, i en un altre plànol dels factors desitjables estem parlant de mobilització, d'autoorganització, d'autogestió. Aleshores, com fem compatible aquesta no privatització, que jo entenc que el que estem parlant és que el que ha de prevaldre és el bé comú de tots aquells serveis que considerem essencials, considerem bàsics, davant d'un escenari que, des del meu punt de vista i com a cooperativista, em sembla positiu, que és aquesta autoorganització i això, funcionament col·lectiu i empoderat de la ciutadania. Aleshores, com ho fem compatible, aquestes dues qüestions? Gràcies, Elisenda. Responc. És que m'he deixat unes quantes diapositives per posar, però en una posava que en la transició ecosocial hi han d'haver dues mirades transversals en aquest procés, en aquesta visió de transformació, que una és l'ecofeminista, que és la que posa al centre dos elements, la ecodependència, o sigui, la dependència de les persones, dels ecosistemes, i la interdependència, que és la part de la dependència entre nosaltres, de les cures i el paper central de la dona en el proveïment d'aquestes cures, que és una mica el discurs de la Yayo Herrero i que és l'ecofeminisme. Llavors, és una mirada transversal que hi ha de ser i que, per tant, que el feminisme és central en aquest trànsit. I l'altra és la de justícia global, que aquesta sí que l'he anat repetint més, però aquesta no perdre la dimensió
també del sud global i de quin tipus de transició nosaltres estem fent aquí, mentre els estem privant d'aigua a comunitats que no tenen ni cotxe, per dir-ho així, per tenir cotxe elèctric nosaltres. Però sí, jo la mirada feminista ha de ser central. I llavors, una altra cosa que no he tingut temps de posar és en les estratègies prioritàries que es van sortir del fòrum. Clar, hi ha el tema de la defensa dels béns i serveis públics o comuns com un element central, també. Llavors, aquí, d'alguna manera, es parla de l'educació, es parla de la salut, es parla de les cures, es parla dels comuns naturals, com poden ser les terres, els boscos, l'aigua. Llavors, això és com un element també central que no passa només per l'autoorganització, sinó que passa per intentar tenir un estat que reforci, o sigui, que reforci la provisió d'aquests béns. O sigui, ja ho he dit, en l'escenari de Green New Deal transformador, d'alguna manera és el que es reforça el paper de l'Estat o dels serveis públics a l'hora de cobrir o de garantir que es cobreixen les necessitats de tota aquesta població que es quedarà, o sigui, que estarà més afectada i que està a la base de la piràmide, treballadores en sectors afectats, persones en risc d'exclusió, tota aquesta situació. Llavors, després aquí hi ha tot el debat dels serveis públics i de quines formes de gestió i tal, però jo crec que aquí és tot un altre tema, però sense entrar en aquests matisos, jo crec que és evident que aquest és un tema central, vull dir, la defensa dels serveis públics i de la seva provisió. I aquí, jo entenc que les reivindicacions del tercer sector també, si situes aquest escenari com a possible, l'augment de la vulnerabilitat derivada de la crisi ecològica, la reivindicació del tercer sector també entenc que serà més forta davant de les administracions. I el de pujar-ho a un altre nivell i treballar més conjuntament és una mica ara en el que li estem donant voltes, perquè el fòrum aquest el vam fer fa un mes. El que preteníem era interpel·lar bastant a tota l'economia social i solidària i també als moviments socials. Vam arribar a un grup, o sigui, a una certa diversitat, però encara ens falta. Llavors, jo crec que això és interessant parlar-ho. O sigui, l'estratègia de ciutat, tot i que és àmbit Barcelona, és un àmbit que és interessant perquè aquest projecte l'hem impulsat des de l'estratègia de ciutat, amb el suport de l'Ajuntament, i des d'allà es pot fer un treball, jo crec, conjunt amb els actors que estem allà, el grup motor, que al final som els d'ESCAT, som els del quart nivell, i amb l'assemblea de tot el grup de l'estratègia de ciutat, i a la pròpia ESCAT. Vull dir que jo crec que pot haver-hi un nivell de quart nivell, però també crec que el nivell de base és important, el nivell de federacions, perquè això ha d'anar drenant, o sigui, ha d'anar assimilant tothom. Llavors, nosaltres ho hem estat fent assimilar la pròpia base social de la XES, perquè els tallers els hem estat fent a xarxes locals de la XES, Penedès, Terres Gironines, saps? El XES Barcelona. Llavors, anar-ho fent drenar a les bases, una mica, jo crec que s'ha de fer el treball als dos nivells, a nivell de base i a nivell cap a dalt. Sobre això que diu ara el Rubén, i com a part de l'ESCAT, jo crec que aquí hi ha aquesta feina que diu el Rubén, de dir, veure com es pot treballar des de dalt i sobretot, i això ens passa no només amb aquest tema, sinó amb altres, com fem drenar tot el que... O sigui, tots els temes del paraigües, economia social, cap a baix. Igual que la XES, diu, hem fet amb les nostres bases, jo crec que en el tercer sector hem de trobar la manera d'anar baixant-ho tot, perquè només baixant-ho tindrem més força des del quart nivell, és a dir, des de la idea del baix cap a dalt, és a dir, de pocs serveis que quedi en el quart nivell, ni tan sols en el tercer. És el que ens interessa, el motor de canvi,
És a dir, és el primer. Llavors ja articularem les maneres d'incidir, de reforçar a través dels nivells, però el motor de canvi real són les bases. I aquí és un repte que jo crec que ens passa amb aquest tema i amb altres. Hem de trobar la manera. I bé, si en algun moment creieu que és interessant que com a confederació promovem algun tipus de taller més específic, alguna cosa, no dubteu en dir-nos-ho des de les plataformes sòcies de la Confe. Dieu-nos-ho perquè jo crec que ho tenim a l'abast i és qüestió de posar-nos-ho en agenda, si es veu la necessitat. Va, què més? Vinga. Tenim encara uns minuts. L'Elisabet deia, sí, alguna mica d'ansietat sí que genera això. Realment és que la visió d'aquests escenaris distòpics que ens venen en la ment a tots és complicat i el que deia l'Elisenda també com quan aterres això en les bretxes i en les desigualtats des de la feina, del dia a dia amb determinats col·lectius que ara ja estan molt vulnerabilitzats, ostres, costa de veure, O sigui, costa de veure com es pot, és a dir, com això pot incidir a pitjor, o sigui, en determinades desigualtats que ja ara són molt profundes. Sí, jo per això crec que jo deia el món social és com que... O sigui, és important que interioritzi aquests canvis perquè jo ho posava en el món sindical, diguem, per no interpel·lar-vos directament al tercer sector, però el món sindical, per exemple, és que ha de començar a planificar els escenaris de futur del món del treball, perquè és que la indústria de l'automoció caurà. El turisme, diguem, amb l'augment dels combustibles, el preu del combustible a l'aviació no serà... A part que no és desitjable per un tema de canvi climàtic, és que tampoc no serà viable. Llavors, els grans sectors del model econòmic actual, el turisme, l'automoció o la indústria petroquímica, molt intensiva en energia, ha de canviar i hi haurà reestructuracions molt fortes en el món del treball. Llavors, això o ens anticipem i els grans sindicats, per exemple, comencen a dibuixar escenaris i a demanar planificacions a 5 anys i grans plans de reconversió industrial. I amb el tercer sector passa una mica el mateix, és pensar aquestes planificacions a 5 anys, a 10 anys, per veure quins són els canvis que operaran en l'àmbit social i què s'ha de fer, quin coixí, quines xarxes de protecció s'han de fer per fer front a aquests canvis. Vull dir que jo crec que sí, que és... Per això que els discursos que intenten reduir el tema de la transició ecològica a un tema tecnològic, o ara electrificarem el cotxe, o ara la digitalització, no sé què, és que no sé si són naïfs o malintencionats, però no són vàlids. Llavors hem de pensar en els escenaris, diguem, més realistes. Albert. Bueno, primer de tot, gràcies, Rubén. M'ha encantat aquests 4 escenaris i la manera que ho presenteu. Jo només una reflexió, que no sé si també l'heu tingut en compte i espero veure com ho heu abordat, que és que, a més de tot això que expliqueu, ara també estem en un canvi tecnològic cap a la intel·ligència artificial, que això també revolucionarà tot el que és el món del treball, però també tot el món més de relacions humanes i inclús del món empresarial. Llavors, no sé aquest tema si l'heu contemplat o com ho heu enfocat o com penseu que pot tenir influència en tot això que esteu plantejant. O sigui, no és un tema que sigui com... O sigui, el tema de la digitalització sí que és un tema bastant central perquè al final la digitalització es basa en metalls i minerals que són escassos i que d'alguna manera hem d'anar a treure de zones del món que els tenen però de manera molt limitada.
Llavors, hi ha com una perspectiva molt del nord-centrista en el tema de la digitalització, perquè és una digitalització per uns quants, per un percentatge de la població mundial. I que és limitada perquè els recursos no els multiplicarem, són recursos finits. I després també hi ha de tot el tema dels data centers, que tot el núvol és un emissor global d'emissions de CO2 brutal, perquè són grans centres de dades en funcionament continu, amb centrals energètiques annexes per anar produint electricitat, o sigui, és una aberració també des d'un punt de vista energètic. Llavors, diguem, la digitalització té una cara oculta que és molt bèstia, llavors jo crec que té uns límits a això. I després, jo crec que associat més a la robotització i al canvi dels processos productius, clar, hi ha una oportunitat en el repartiment del treball, segurament. O sigui, jo crec que una de les coses que pot haver de passar si hi ha bosses d'atur, o sigui, si hi ha canvis dràstics en els processos productius derivats de la crisi energètica, és que hi haurà molta desocupació, molt atur, i llavors una de les polítiques més lògiques és la part del repartiment del treball. De fet, una de les mesures centrals que surten del fòrum és el tema de la reducció de la jornada laboral, com a pràctica per redistribuir també el treball. Llavors, clar, el tema de la robotització pot jugar a favor o pot jugar en contra. O sigui, pot jugar a favor, per dir-ho així, els augments de productivitat que genera la robotització vagin a permetre que la gent treballi menys cobrant el mateix, o pot fer-ho en la direcció contrària, pot fer-ho en la direcció de competir amb el treball manual i generar desocupació per generar més rendiment per als capitalistes, per als accionistes. Llavors, jo crec que és la dicotomia seria una mica, en la part de robotització seria aquesta, que és fem servir la robotització perquè els augments de productivitat vagin a cobrir salaris amb menys dedicació laboral i no a generar més benefici pels accionistes. O sigui, vaja, per això és una reflexió més meva, personal. Gràcies, Rubén. Escolteu, doncs, si no hi ha més paraules, ho deixaríem aquí, que són ja les 10:44. Rubén, mil gràcies, de debò. O hi ha una paraula? Digues. No, al xat hi ha 2 missatges. Ai, perdoneu. Però bueno, digues, aviam. El tema del relat no el tenim ben treballat, això ja ho dic. O sigui, d'alguna manera també la feina que hem fet ara ha estat més interna, de cohesió de moviments i d'actors, és la que estem fent, però que el tema del relat és un tema central i estem treballant en moviments com els dels Top Jocs Olímpics, per exemple, que han estat molt bones amb el relat. I estem compartint estratègies i hi ha coses com que és un element castellà i que s'ha de treballar millor. I el banc de recursos d'escrits, articles i dinàmics seria a la web de Futurs Impossibles. Hi ha un apartat de materials on hi ha els materials que hem anat generant amb el projecte. Vull dir que és limitat, però jo crec que hi ha teca per qui es vulgui informar més a nivell de recursos. Us hem posat en el xat la web de Futurs Impossibles i en tot cas quan us enviem la presentació allà també ho tindreu. D'acord? Doncs Rubén, mil gràcies, de debò. Un plaer comptar amb tu. Gràcies a tots per ser-hi. El mes que ve tenim ja tancada una sessió dels apunts. Seguirem amb aquesta línia de justícia global i tindrem a la Montse Santolino de la FEDE.cat per parlar una mica dels reptes que tenim compartits com a tercer sector social i tot l'àmbit de les organitzacions de justícia global, que a vegades no ens mirem prou, no compartim prou i creiem que és interessant tenir un espai, a més, amb la figura de la Montse, que és molt potent a nivell de relat, coneixement. Jo crec que pot ser una sessió interessant per mirar-nos una mica i emmirallar-nos a tercer sector i la FEDE.cat, en aquest cas com a entitat representativa de les organitzacions de defensa de la justícia global. Rubén, mil gràcies, de debò. I en tot cas, a disposició si teniu dubtes, preguntes, per posar-vos en contacte també amb el Rubén o amb qui sigui del projecte Futurs Impossibles. D'acord?
Vale, Gràcies gràcies a i ens vosaltres. veiem a la propera. Gràcies, Rubén. Adéu, merci. Adéu, bon dia. Adéu. Moltes gràcies.